una altra màquina del temps. Què? Que encara no heu tingut res? No cal que ho senti tothom, no facis aquests crits. Però, escolta, noia, no li havies confessat el que senties? Sí. Ostres, tu! Doncs ja m'explicaràs com és que encara no ha passat res. Viviu l'un davant de l'altre, us podeu veure a la nit sempre que vulgueu. Precisament el problema són les nits. Amic! Monari! Junta. Hola! Junta! Hola, nano. Et buscàvem. I com és? Qui voleu tornar avui a la nit? Ja ho pots ben dir. Deixa'm anar! Professor, en Soleil m'està segrestant! Però de què va tot això? M'abraçava fort a tu i als meus somnis. Al meu llit de solter. Veiem junts tots dos, engrescats i eixerits de coses que no tenen cap sentit. Això sí que és cantar! Ho has fet de conya, Cari! Com una professional! Sí? De debò? Sí, i tant que sí, et podries fer cantant. Ah, el Saki, vostè sí que sap apel·legar. Noi, per què fas aquesta cara de pomes agres? Per res, per res. Caram, nano, Déu-n'hi-do com tu muntes. On la vas trobar, aquesta noia? Home, no es pot dir que la trobés jo a ella. Aquesta la canto jo, deixeu-me-la, Endavant, senyora! Això m'encanta. Per uns vents llunyans no puc arribar. Així, fantàstic! No puc arribar, no puc Quins arribar. pesat, sempre igual. I què té de dolent? És molt divertit. La teva mare és meravellosa. És amable i generosa. No t'hi sembla gens, tu? I de tu què me'n dius, maca? Una operadora d'ADN no les hauria de fer, aquestes coses. Fes-te'n el càrrec, vols? L'únic que he de fer tot el dia és vigilar-te, tu. Tinc massa temps lliure. Això no justifica que cada nit us escarxofeu a la meva habitació. Que et molesta? És clar que sí, és lògic, no? Sí. Em sap molt de greu. Què? Jo ho vaig pensar que potser feia mal fet, però és que ets l'única persona que conec. Ara quasi sóc una molèstia per tu. Doncs jo... Sisplau, no... Au, Cari. Junta, et detesto tant! Fas pudor d'alcohol. El saque de la mare! Sí! Et juro que t'ho diu! Calma't! Sisplau! Molt bé! Què dius? No sé què vull pujar el saque! Escolta'm, no perdis el cap! Ara, dona! Karin, escolta'm! Para, sisplau! Feu soroll! Escolta... Cretí! Cretí! Què dius, tu? Estos. Com pesa? Oh, vinga. Junta. La pròxima cançó la cantes tu, oi? Sí.
Ami! Perdona que fem enrenou fins tan tard. Per això et passes dormint totes les classes. Sí. Si tu vols aprendre, copia-ho a mà. I no em facis fotocòpies. Has de passar el curs com cal. Ami! L'any que ve potser anirem a la mateixa classe, oi? Burro! Què és allò? Ostres, mireu! Pertorbació de l'espai-temps confirmada. Ai, caram! Trajectòria 63/02. Distància 1630. Número d'identificació desconegut. Tipologia desconeguda. Silon desconegut. Operador desconegut. Què deu ser? Transferència acabada. Materialització realitzada amb èxit. Desviació respecte de l'eix referencial. Era inevitable que ens desviéssim. L'únic que pot fer càlculs dimensionals exactes és el Ministeri del Temps. És la policia. No cal que ens amoïnem. Què és això? Jo diria que és un ovni. Sí, home, sí. Què passa? Oh! No li fa res que només haguem enviat de tornada la màquina del temps? No, tant se val. Però quan haguem de tornar... Tranquil·la. La màquina que farem servir quan haguem de tornar ja és aquí. Pertorbació temporal desplaçada. Es finalitza el reconeixement. Ja també em poso a dormir. Junt, ara et toca cantar tu. Estàs preparat, Junta? Escolta, no em faràs mal, oi que no? Aviam com va. Com ho veus?
El teu ADN es continua consolidant força bé. Em fa l'efecte que els indicis de Mega Playboy desapareixeran aviat. De debò? La veritat és que em fa una mica de llàstima. Junta! Espero que sigui un acudit. Una broma. Només era una broma. Sempre et venen idees estranyes al cap i ho compliques tot. Ja t'he dit que era una brometa. No confia gens en mi. Junta Momonari. Evoluciona favorablement. Factor de Mega Playboy en clar procés de disminució. Només falta en Ryuji. Ryuji Sugashita, 16 anys. Primer curs de l'Institut Fukumo. Actualment ingressat a la Clínica Central. Com caram s'entén que li passés allò si aquell DCM l'havien dissenyat per suprimir el Mega Playboy Junta? No ho sé. Ara mateix el Ministeri d'Afers del Temps està investigant el contingut d'aquell DCM. Moltíssimes gràcies. Bones notícies. Diuen que ja no et troben anomalies a les zones cerebrals i que d'aquí a un mes et podran donar l'alta. Tomoko. Em sap greu. Canviaré l'aigua de les flors. Tens molt més poder del que et penses. Fes-ne una demostració. Ryuji! Quin mal. No frenis més d'aquesta manera. Mira, mira allà. Què hi veus? És l'hospital on està ingressat en Ryuji. Hi havia un home flotant fora de l'edifici. Què vols dir? Que has vist un fantasma? No és l'habitació d'en Ryuji, aquella? Anem. Para, noi! Deixa-la anar! Que és salvatge! Ryuji! I ara? Què t'ha passat, Ryuji? Saeki! Prou, Ryuji! Què t'ha agafat? Per l'amor de Déu, atura't! Ryuji! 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 Què li passa? Ryuji! Però com s'ho ha fet per arribar fins allà? Què tens? Que estàs ferida? Saeki! Tranquils, estic bé, només m'he tallat amb un vidre.
Momonari, t'ho suplico, atura en Ryuji. Sí, sembla que en Momonari fa una bona evolució. Això mateix. I no s'ha acabat la meva missió, encara? No, t'hauràs d'esperar una mica més. Però tinc notícies interessants per tu. Ja tenim els resultats de les anàlisis del DSM que li vas disparar en Sugashita. Que hi han trobat alguna cosa? N'estem fent una altra anàlisi per confirmar-ho. Però sembla que aquell DSM és... Quina barra! Per què talles sempre el moment més interessant? Que m'ho fas expressament o què? Potents interferències de la comunicació causada per ones elèctriques. Que hi ha interferències? I qui les provoca? M'hauràs de perdonar. Si ara parlessis amb el futur, em posaries en un compromís. Qui és vostè? Vols saber qui sóc? Per començar, vinc de la mateixa època que tu. Sóc el secretari del Ministeri de Medi Ambient i qui et va triar per aquesta missió. Sóc el senyor Mori. Què hi fa aquí? A mi no m'han informat que hagués vingut ningú del futur. Naturalment que no. Perquè ells no en saben res. Què? Però què diu? Un robot de combat! Per què ha vingut aquí, en Ryuji? Junta! Espera'm! Junta! Com és que has parat de cop? Mira, Transferir robots de combat és una violació molt greu de les lleis del Ministeri d'Afers del Temps. Què té intenció de fer? Contesti! Vaja, perfecte. Veig que ja has arribat. Ryuji! Que ja us coneixíeu. Així no caldrà que te'l presenti, oi? Perquè, de fet, és el meu lleial subordinat. Què? El seu subordinat? Tu qui ets? Em dic Lulala Kawasaki. Molt de gust. Hola, Wasabi. Què? Has dit Wasabi? Namuni ダイヤモンド